És un hort. I què hi feu? Plantem. Arrenquem herbes. Arrenquem herbes. Quan les... Quan s'acaba el curs ve, venen a sostobar-ho. Vam plantar porros, enciams, carxoferes... Naps. I quan les collim, allà fem una paradeta i les venem. I els diners les donem a casa terra. A una associació que són xiquets que no tenen ni pare ni mare. Vosaltres sabeu què és això de la verdura ecològica? Sí. Sí. Què té de diferent d'una altra verdura? Que pues... l'han plantat nosaltres, que... perquè també tirem que... l'ofem del cavall per abonar. I de les abonar les plantes. I les peix també... de del plàtan també. Va fer compost. I després també fem... tirem la palla per humir la terra. Sí, sí, jo quan sigui gran tindré un hort i així triaré la fruita i la verdura, però no plantaré bròcol perquè no m'agrada. Jo de gran vull ser tractorista.